L'impost de béns immobles queda congelat per a la majoria de cardedeuencs aquest any. En canvi, hauran de pagar més un 10% de recàrrec als propietaris d'indústries, garatges, oficines i comerços grans. Pel que fa a les taxes, bona notícia pels negocis de restauració, ja que el ple va acordar ampliar el període d'instal·lació de les terrasses d'estiu, que començarà a l'abril. Una altra ajuda per beneficiar l'obertura dels petits negocis és que fins ara hi havia una única tarifa de 600 euros i a partir del 2016 s'estableix una quota de 300 euros per la comunicació prèvia d'obertura d'activitats de baix risc i una de 150 per a les activitats innocues. La taxa del cementiri també s'ha modificat per afegir els nous columbaris, amb una tarifa de 280 euros per concessió, de 60 euros per lloguer i de 30 euros per inhumacions o exhumacions. Les noves ordenances fiscals es van aprovar amb els vots d'Esquerra, la CUP i el PP, el vot en contra de Convergència i Gent pel Canvi i l'abstenció del PSC. Una reserva viària que passa pel nord del municipi.